Bon dia, pericos. Amb el triomf d'ahir, l'Espanyol s'apropa una miqueta més a la Lliga que vol jugar. L'acaba del 10, endavant. És 12è amb 15 punts, a 6 de descens i a 6 de posicions europees. A l'horitzó immediat, el partit contra el Leganés, una nova revàlida per aconseguir l'anhelada primera victòria a casa. L'estadística ens deixa 3 dades importants. Partit número 2.600 a primera divisió, l'equip porta 6 partits invicta i Gerard Moreno tanca una ratxa personal de 6 jornades sense marcar. Per mi, evidentment, és un gol que em dona més confiança, no? I mantenir 6 partits sense perdre a primera divisió és molt difícil, no? Sobretot també guanyant fora de casa. És una dada bona que ens hem de recolzar amb ella, no? De seguir treballant, d'anar per aquest camí, de millorar el que fins ara no estem fent tan bé i potenciar el que ara estem fent bé, que són moltes coses, i bueno, és una data que també invita a l'optimisme. El partit d'ahir també ens deixa el tercer debut d'un noi del planter aquesta temporada, Óscar Melendo, que podreu veure demà en una entrevista a Espanyol TV, al web del club i al nostre canal de YouTube. Sí, al principio fui al San Javier, un club de San Adrián, y no me cogieron por bajito, por la estatura, pero luego me fui a la escuela a disfrutar de fútbol y a aprender y a comenzar, y tuve esa suerte. Entrenament de recuperació pels titulars que ni tan sols han trepitjat la gespa de la Dani Jarque. Els suplents, complementats per molts companys del filial, han realitzat una sessió normal, amb Álvaro Vázquez i Leo Baptistao al marge. Segon empat sense gols consecutiu per l'Espanyol B. L'equip de Gallego va ser superior al filial del Mallorca i va tenir les ocasions més clares durant tot el partit, però un penal errat a la segona part va impedir la victòria. Els blanquiblaus són 17ens amb 15 punts. I un altre empat, aquesta vegada 3, és el resultat que va obtenir el femení en el debut de Luismi Marín a la banqueta. Les noies van aconseguir remuntar un 0-2, però un penal en contra, xiulat als minuts finals, i un xut de Baudet, que va sortir fregant el pal, van evitar la segona victòria a casa. El femení té 6 punts i ocupa el 13è lloc de la classificació. Per últim, informar-vos que demà també veurà la llum la revista RCD de tardor, amb un munt d'entrevistes i reportatges que podreu veure, com sempre, al nostre web i al nostre canal de YouTube.